La Diputació de Barcelona és una sòcia coordinadora de la xarxa de càrrecs electes a favor de la Unió Europea. Una xarxa que a dia d'avui aplega més de 1.000 representants a tot el territori europeu, dels quals 30 representen a municipis de la demarcació de Barcelona. És una relació i una aliança sense precedents entre les administracions i les institucions europees i les locals, que permeten en aquests espais que els electes, els alcaldes, les alcaldesses, els regidors i les regidores del territori puguin formar-se, capacitar-se i conèixer profundament els beneficis de la Unió Europea i de les polítiques de la Comissió en els seus municipis i en els seus territoris. I a més, a través d'aquests electes podem arribar i fer proper el fet europeu als nostres ciutadans i ciutadanes i així construir conjuntament un futur millor per tothom. Avui som a Brussel·les amb una delegació d'electes locals de la província de Barcelona que formen part d'aquesta xarxa europea. Gràcies al lideratge de la Diputació de Barcelona, durant aquestes jornades podrem conèixer i debatre sobre el paper dels municipis en aquest nou cicle institucional europeu. I a més ho farem amb conversacions i diàleg amb els representants de la Comissió Europea i del Parlament Europeu. També garantim la participació dels municipis de la província de Barcelona en diversos tallers i reunions en el marc de la Setmana Europea de les Regions i les Ciutats, la principal cita anual del món local, on aportar i conèixer bones pràctiques i projectes d'èxit i establir contactes d'arreu del continent per a futures col·laboracions. Gràcies a aquestes jornades i reunions, podem posar al dia els coneixements de les nostres autoritats locals pel que fa al proper cicle institucional europeu i així estar preparats per totes les oportunitats d'interès local que aniran apareixent. La xarxa Electes Locals per la Unió Europea guanya nous membres dia a dia que fan possible fer arribar les iniciatives europees al món local i la veu d'aquest en el futur de la Unió. El teu municipi encara no en forma part?